El meu nom és Ivan Carbonell Iglesias, soc escriptor i soc professor de valencià des de fa més de 15 anys. Actualment faig classe a l'IES La Vereda de la Pobla de Vallbona. Al llarg dels anys que m'he dedicat a fer classe de valencià, he pogut col·laborar en diversos projectes i elaborar diversos materials per a les classes de valencià. Via Oberta em sembla un projecte diferent, una tasca que ha estat tot un repte i en la qual hem dipositat totes les nostres il·lusions i les nostres esperances. El grup de professors que estem al darrere d'aquest llibre hem treballat en aquest manual per fer que les classes siguin el més interessants, el més apassionants i que els coneixements dels alumnes es puguen ampliar a través d'activitats que jo crec que agradaran moltíssim. És per això que us convidem a descobrir aquest material plàstic suggerent, interessant i diferent que és Via Oberta i que esperem que sigui això, una via oberta per a conèixer la nostra llengua i la nostra literatura des de l'aula.